Benvinguts al Minut de la Terra. A aquest arbust li va el metall. No, literalment, és una curiosa planta que capta metalls i la seva saba blau verdosa, un cop seca, té un 25% de níquel. Això és 10 cops més que el níquel que solem trobar a les menes de les mines. De fet, aquestes plantes es solen plantar a les mines de níquel abandonades per agafar-ne les restes del sòl, prevenint que els metalls tòxics arribin a les aigües subterrànies i permetent a la terra ser usada per conreus. Aquestes plantes captametalls fins i tot es planten en terres riques en níquel i un cop recollides se'n pot treure prou material per donar benefici. Totes les plantes poden absorbir metalls del terra. Al cap i a la fi són necessaris per algunes funcions. El níquel, per exemple, és una part vital del cicle del nitrogen de les plantes. Però en general en solen tenir un 0,0005% de níquel i nivells similars d'altres metalls. Més que això, sol ser tòxic. Massa níquel inhibeix la divisió cel·lular i afecta la clorofil·la, que les fulles necessiten per fer la fotosíntesi, deixant les plantes bastant mortes. I doncs, com sobreviuen les plantes captametall amb 50.000 vegades més metall del normal? I què en fan? I és que, clar, no parlem de plantes que viuen en zones riques en níquel i els hi arribi naturalment. Les plantes captametalls activament xuclen més metall del normal i per fer-ho fabriquen moltes proteïnes especials que els permeten agafar nutrients específics del terra. Proteïnes semblants transporten el metall fins a les fulles i allà el guarden en petits magatzems dins de les cèl·lules, evitant-li, fascinantment, una mort terrible per intoxicació. Però vaja, per què absorbeixen tant de níquel si només és per tenir-lo guardat? Potser altres acaparadors ens poden donar pistes, com les plantes amants de la sal que usen el mateix mecanisme per acumular sal, un altre nutrient que acostuma a matar les plantes en grans concentracions. Però resulta que tota la sal que acumulen atreu més aigua del terra, així que acumular sal és una bona adaptació per plantes que viuen en àrees propenses a la sequera. Per altra banda, les que acaparen metall gasten l'energia per recollir-lo i guardar-lo sense que sembli que acabi de servir per res. O no? Els científics creuen que aquestes plantes del metall són, com sembla evident, molt tòxic per a alguns herbívors, que aprenen a no menjar-se-les. Així que les plantes que poden agafar metalls tòxics i sobreviure també es tornen tòxiques, sense haver d'usar l'energia per generar defenses tòxiques pròpies. Així que ja sabeu, si voleu que no us molestin, pugeu al metall. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.